L'Altra Ràdio, la tecnologia audiovisual explicada de persona a persona i a l'abast de tothom. El proper dimecres 17 d'abril a les 10 tocades del vespre o el diumenge 21 d'abril a la mitjanit podreu escoltar els següents continguts. L'Altra Ràdio a l'Escola amb en Pitu Martínez amb un exemple de ràdio escolar de Catalunya, novetats audiovisuals en Jaume Benet, professor de la Facultat de Comunicació i Relacions Internacionals Blanquerna, l'univers de la creativitat digital i també de la intel·ligència artificial amb Ramon Sangüesa, doctor en informàtica, les minories, els moviments migratoris i els mitjans de comunicació amb en Raül Martínez, doctor en Ciències de la Comunicació i professor de la Universitat de Vic, l'actualitat de la ràdio a l'estat espanyol amb Lluís Segarra, de Guia de la Ràdio, l'actualitat de la banda ciutadana amb Vicenç Jareño, secretari general de la Federació Catalana de Banda Ciutadana, internet i tecnologia amb l'especialista Quico Gras i la radioafició amb en Miquel Àngel Sáez, president de la Federació Catalana de Radioaficionats i director de Mercaham. I a més també tindrem l'apartat social que ens porta David Gómez de Teixidora.net. Tot el que fa referència al programa ho trobareu a la web altraradio.cat, altraradio.cat. Des d'allà podeu accedir en el podcast del programa, en el web de Ràdio Televisió Espanyola i a tots els continguts que us oferim cada setmana a les nostres xarxes socials. Gràcies per escoltar-nos i molt bona ràdio!